Bernat, eh, uh, avui ens hem trobat aquest vespre de gener començant l'any i que cau bastanta serena, però aquí de moment fa molt bon estar. De vegades aquest foc i aquest nadaler que va les totes. Uh, bé, us, per parlar un poc amb en Bernat, el primer lloc que hem de dir que en Bernat eh, uh, és Bernat Bussà Riera, tot i que a Petri i fora de Petri, crec que molta gent que el coneix, el coneix com en Bernat, de Can Paulo o del Besson de Can Paulo. Um, en Bernat ara farà 50 anys i, entre altres coses, crec que un dels de aspectes de que, que s'ha de destacar d'en Bernat i que més que res també uh, és per això que, un té ganes de demanar-li una sèrie de coses, és per fet de en Bernat, a part de, de ser pintor, uh, des de fa molts anys, jo crec que, de, que era ben jove, uh, a part de que, com aquell que diu, va mamat, la pagesia sempre l'has tirat molt. I jo, en primer lloc, et volia demanar un poc a veure tu, eh, tot i que és el teu ofici, o eh, com a activitat econòmica i de lo que permet sobreviure un poc, que diríem, és el de pintor, eh, tu que te sent més, pintor, pagès, et, ets un pintor que d'estem lliure se dedica a fer un poc de pagès, o te sent més pagès que, que per viure i sobreviure ha de fer de pintor? No, bueno, jo me sent més pagès, perquè m'agrada més la pagèsia. El que passa que avui en les circumstàncies que correm, tampoc fa mal viure així de la pagèsia, però jo, la meva, bé, bueno, el meu pla fort, diguéssim, és la pagèsia. És a dir, tu si, per exemple, econòmicament fos com ara pintura fa 40 o 50 anys, que, que molta gent s'han vivit de la pagèsia, inclús pagèsos que, Uh, van prosperar bastant i podien inclús anar comprant terra i anar fent qualque casa, uh, inclús per fills o això, tu avui en dia, per, per dir qualques coses, si econòmicament més que menys et permeties sobreviure, t'ediqueries te només a la pagesia. Malament que el millor que de guanyar un poc menys que fent de pintor, si podria sobreviure, viuries a pagesia. Per tant, és el que te, que te fa que, que hagi de fer de pintor, sobretot per sí, això. Sí, ara, per exemple, en totes les feines mai més sentit cansat a fora de vila. És una cosa que em caduca de dins, amb una paraula. Perquè tu malament podríem dir que és un temps lliure, un, un, esbarjo a fer de pagès, hi perd molt de temps i dediques moltes hores. Sí, home, és que si ho vol domar almenys un poc bé a fora de vila, has de dedicar hores, perquè quan no has de fer vorera neta, has de lliurar i has de lliurar sembrat i sempre hi ha molta feina a fer. Perquè més o manco, eh, en com és el que és l'activitat eh, pagesa pròpiament, que t'he de dir, que digues, a, a conrar eh, que que teniu vostres, per, que has rebut amb herència, o, o si mateix conres per altri? No, nosaltres en tenim poca de terra, perquè jo ara, per exemple, la mare va fer part i la meva m'ha tocat una cortera de ràdio, mitja, però el duc, fins que t'acabava amb Miquel de Son Roqueta, que jo els he de conrat després i encara els he jo, i altres, un parell més. Ara de Conrà ha d'haver 7 o en total. Però és la fila, conres, per, per a fil a les coses perquè passa que ho de fer. I perquè te vols que la feina no te passarà davant, per entendre mos Ara ah, dia de cap d'any mateix vaig anar a cultivar totes de matí, a lo millor una altra, no hi hagués anat i jo no massa vas cap pes a dir, i al revés, massa un disfrut. A l'Irbuja era fora de vila, quasi, quasi no hi ve. Perquè avui en dia es gent de la teva edat, basta bo, i, i a pet encara n'hi ha alguns, però de cada vegada eh, gent que visqui, eh, que se dediqui només eh, a, a, a fora de vila eh, per poder fer la seva activitat principal, diríem, de, de feina i de i uns ingressos, eh, amb poquíssima gent, n'hi ha, ha algun, però de cada vegada són més pocs, però sí que veu gent que a vegades eh, fa de, de pagès entre cometes, perquè té un, un, una finqueta petita i hi va escat de setmanes, com una segona residència i se dedica, diu, jo faig de pagès, però realment el que té és un poquet de jardí, o té dos sol de domatigueres o de, de, patates per dir qualque cosa, però no fa res més. En canvi, el teu cas ja és diferent, perquè tu és una dedicació ja més grossa, inclús, com honrar per altri. De totes maneres, jo crec que un aspecte que encara fa el teu cas més singular, va ser el meu punt de vista, no només és aquesta dedicació eh, com veiem bastant grossa la pagesia, sinó, a més, eh, que t'hi dediques fent les feines, moltes d'elles, de manera tradicional. Encara, el que diria un poc a l'antiga, eh, inclús amb veïnes eh, tradicionals, eh, això crec que és un poc perquè t'agrada, perquè avui en dia molta gent a vegades te vol vo fer feina, no sé si qualsevol vegada està dit, i no t'aniria millor fer-ho ja amb maquinari més modern o això, però jo no ho feia. Sí, més de dues vegades m'ho han dit, però jo com que m'agrada així, per gust de fer les feines a la sembradora, llogat sembrat i totes aquestes coses, m'agrada i avui ja no veu ningú que ja hauri sembrat. Em passa qualsevol millor per la carretera, si faig feina de vols a carretera, miren com que hi ve i què hi que fa. <laughs> I jo, Àlvar, que disfruto. I, i, I amb aquestes... Perquè, clar, avui en dia, veure, el que deim, veure quan hi ha gent amb veïnes antigues o, o l'antiga ja és quasi, quasi, ben excepcional, però aquest, tu aquestes eines que, que els has rebut en valència, les enverències, els has anat mantenint, o t'has dedicat inclús a, a replegant altres que no tenies? No, quasi totes aquestes eines de fora les tenia, perquè es perdia, tenia de tot, sembradores, arades, que ara ho tenia tot. L'únic que no tenia és cabriol aquest, que perquè me van regalar. Però ara que moltes feines d'aquestes, en bona part, no la meres tenir les jo eh? crec que et sabré la fer, la feina, això s'ha d'haver pres. No, sí, sí, no, jo també vaig tenir un bon mestre, no s'ho per dir, sempre dina. No? I també he sembrat un parell d'anys la l'home Pedro Arrac, a Miquel Perric, i l'home Mateus Onsó, i aquests homes no havien fet res més mai que de pagesos. Que dirien que els mossatges ja el tenen ben pagat. Sí. <laughs> i encara si no ho feia, es feia bé una bona de d'aquí veus? Jo crec que en aquest sentit, eh, realment, has d'agrair eh, per a veure la teva dedicació en quant eh, a realment, a part de que forma part, de, de, diríem, no d'una estampa ja perduda, però quasi perduda de, de de la pagesia, i en aquest sentit jo crec que fas una feina de recuperar-ho molt, a de manco mantenir eh, eh, aquesta tradició i realment eh, jo crec que també és, in és interessant veure com eh, no només està dedicat a, eh, a conservar aquestes eines, uh, eh, diríem, les cartes de menester encara per fer feines, sinó que inclús jo crec que conserves eines eh, que ja no utilitzes, però un poc uh, eh, per el seu valor etnològic, per, per el seu valor a pintura sentimental, que són eines antigues, que, que pintures sí que encara se recorden. Eh, ara recordes quina, uh, quina funció tenien, uh, però crec jo que es, en quant a la teva tasca, uh, o pens, que no només és interessant veure que recuperes uh, aquestes eines i els segueixes fent uh, funcionar i fent aquestes uh, feines pageses a l'antiga, sinó que inclús hi ha tot un llegat, crec jo, uh, de, de paraules, de vocabulari, de, és a dir, el fet que tu facis les feines a l'antiga fa que també, en aquest sentit, recup, eh, recuperes o mantens un patrimoni, diríem, d'història oral que realment encara se perd molt més aviat que les eines, perquè les eines, cap i la fi, o un racó o un altre, n'hi ha que més ben o més mal conservades, queden. Però tot aquell llegat oral que se passa de generació en generació, això sí que encara crec que és un patrimoni eh, molt més difícil de conservar, molt... Eh, amb molt més, eh, diríem, eh, encara molt més valuós el fet de gent com tu que, que encara val eh, mantenir aquestes feines, perquè jo crec, no ho sé, tu que eh, t'he parell, per però que aquest vocabulari també el mantens mantenint les feines. Home, clar, perquè per exemple ara jo que sé, dirà, és un mentir d'una arada, i el meu millor jo, un jove te dirà i que és un mentir, i un mentir ve a les que quanta et s'arada? Els forcats dels braços, també, per exemple, que és allò que ve eh, com una uva, que van els braços per enganxar-me la serada. Això són paraules que a millor ara la gent jove no sap ni de on surten. Perquè a Merlancó, això sé compta molt un poc, les eh, feines que diguem de la pageria eh, que tu a Romanco fas més, quines són? Hombre, sembrar i estarrossar, lliurar-nos el trató, cultivar, perquè tampoc no pot perdre tant de temps com antes de lliurar o ho molt, però jo lo que he fet més ha estat cult cultivar-nos el trator, després sembrar, passar a sembrar, lliurar melons i aquestes coses. O sigui, a la tercera he batut perquè batien les faves, però molt d'aigua li van batre a nosaltres tot, no els batien ni ens molt. Però tu ara, més que res, de feina eh, com a activitat agrícola, eh, que fan més? Cereals? Que sí, amb, amb i blat i ordi o... i un parell de melons per menjar altres, però va, i quasi tot cereals. A la seca, però? Sí. sí, sí, tot la seca el melón de la seca, tot. En canvi, de, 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 bestiar, de bestiar, de, de, això no, no, no t'hi has dedicat mai? No, de no va més dos porcs per fer matances i res més. I d'aquestes uh, feines que fas, de, uh, uh, en sabisti encara quines fas? Uh, llourat sembrat, sembrat, sembrar, les faves, aquestes coses, llobres melons, ensenyar en paleta, llavors passar a port, perquè se faci pols i no se a terra. Per tant, n'hi ha que la faran se i segur que si la faran se màquina moderna, faria més via. Sí que faria més via, però, per exemple, jo te diré que si ara un bufí de meló lliurat amb una bici o lliurat amb un tractor, el goret està molt més bé fet en la que sota tot, tretó, però clar, ara avui la gent no pot perdre temps de lliurar tres cortes de meló, per exemple, amb una bici. I en canvi jo que em faig mi cortó, les llaures són molt i fas un goret que passa algú de, de, de veure, no? vora, no? Potser un que se n'entén, no se n'entén, no ho veu, però era un home major, ho sap, el que és això. Una altra cosa que també te, te volia demanar o consultar és el fet en quant a, a que realment és uh, un poc la dedicació en quant a la vessant de, de la pagesia. Tu veus uh, el canvi que hi ha hagut, suposo jo, aquests darrers 20 anys, per exemple, a 30, de, de, de la pagesia cap aquí. Eh, uh, quins serien, si hi de destacar alguns aspectes de l'ocupentura quan tu, tu, tu eres al lot o jo avançar ara? Ara, per exemple, et posaré un exemple. Quan van comprar tot l'any 77, el cas el anava dur, 50, el blat anava de 8 pessetes, i ara el blat va de 8 pessetes i el gasoil a un euro i pico. Mira quin canvi no ha fet. I llavors, en dos set de blà, podria lliurar un parell de corta d'àrea de terra i ara avui no pot fer res. El cap i la fi és sobretot és un canvi de tipus de, de, de que fa la vila, diguem, que ha deixat de ser rendible. Sí, molt. 100%, de 100 no, 150 ha deixat de ser rendible. A l'altre dia vaig, vaig anar a la cooperativa a comprar dos de, de 3 quinzes per tirar les faves, 22 euros cada, cada sac, i 22 euros són quasi 4.000 pesetes i llavors passetes, en quatre mil pessetes podries amb una... Sons s'entendreu com aquell qui deu i ara avui no, no pot fer res. El que canvi així, que a vegades se comenta avui en dia, a no sé si és així, un poc alarmista o no, però eh, canvi climàtic, un temps plovia més, que ara no plou tant, que un temps no hi havia tantes plagues, que ara hi ha més plagues, tu què te penses sobre no, aquest no, tema? No, això de plagues sí que crec que n'hi ha més que antes, però llavors també hi va haver anys que hi va haver molta sequedat que jo me'n recordo que me pari que era l'any 82, que per sembrar vam haver d'esclafar els torals sobre de tot. Era, uh, també hi havia, crec que el canvi climàtic ha influït, però també passa això. I, i del tema d'aquestes de, uh, noves uh, llavors, uh, el tema de que avui en dia se'n parla, o inclús simplement llavors que dèiem uh, en general forasteres, i que realment uh, tant de cereals com de llaguns un poble amb que passa en d'animals, eh, però que també ho veiem en Sortolissa i en moltes feines de, de la pagesia, hi ha moltes dels tipus de llavors que se sembren, tu eh, que t'estimen més. Bé, jo passo per les dues coses, perquè se'n porti si hi haurà mallorquins, i, i també se'n porti fora Per exemple, el blat també en tenen de fa molts d'anys, que és mallorquí. Home, el fora si és a les terres bones i s'any va bé, res més però també si va malament guanya el Mallorca. I per exemple, ara quan xerrem de blat, la farina, o que n'hi ha que diuen que són millors la llavor mallorquina... Per... Sí, jo troc que sí, ara per fer pa i tot això, troc que hi ha molta diferència. Perquè jo a vegades duc farina a fer montuíri, a campos que hi ha un molí, i la mare te fa pa i troc que hi ha el 100% del pa comprat en el pa fet de farina de, de blat mallorquí la per exemple, el millor tampoc no rendible, com en aquell temps que la gent només se sembrava blat per ell i ara ja tothom ho fa més per com negocis, per negoci, per que i més. Lo millor fa més, més quilos, un cortó, però jo dic una cosa que si la feina està ben feta. Um, bé, és una altra cosa, també hem parlat un poc de, de, del canvi que hi ha hagut cap en el present, i un poc cap en el futur, eh, tu quin futur li veus un poc a, a lo que es fa a la vila? Molt malament. Si no canvien, ho molt malament, perquè el que dèiem, tot el que hem de comprar molt i tot el que hem de vendre no res. I tu t'apareix que sobretot, eh, ara per les cares de Petra veiem que a nivell de de producció del paisatge agrícola tradicional, que diríem, veiem que per exemple s'ha mantingut moltes cereals, Uh, veus, per exemple, domàtiques de remallet, o melons, encara se'n en fan això. Però, per exemple, el que eren els cultius dels de, de arbres de secà, amb les figueres, que n'hi havia moltíssimes, quarterades, i veus que els estan rebassant, o que se moren abandonats, o, o els rebassen per fer llenya, i en pocs anys se veu un canvi molt gros. Sí, jo crec que també passa que, degut a sa maquinària, per fer les feines, també anan rebassant molt d'arbres. Perquè, clar, una cosa no pot passar per d'un arbre i per llevar-se'n osa, i hi unes arbres. I figues xeques, també, on hi havia moltes figues, moltes figues grosses, hi molta figues xeques, i ara no hi ha res de tot això. I un poc també d'aquest present, o ja anant cap a aquest futur immediat, també sent comentar pagesos, eh, sobretot pejoros majors, que són eh, la major part de molt de... de, de de les finques que s'acorren a peta molt, que de... ja hi ha pràcticament encara jubilada o ja jubilada de fa anys, i comenta molt també el tema de, de què passarà amb les subvencions. Quan s'aturin se les subvencions, o si no venen més subvencions, eh, encara fa la vila s'abandonarà molt més. Tu què en penses d'aquest tema? No, jo crec que si ara, per exemple, ve de tanta subvenció i tanta de cosa, parlaven uns re... un preu preus raonables, que és que volgués sembrar-se sembrar -se, i que no volgués sembrar -se que ho deixàs, crec que també podria anar bé en el meu punt de vista, però el millor no vaig bé. I quan va cal tu ni vols? No, de moment no. A la no hi vols. El veig tot molt acabat. Perquè no sé, sent comentaris de, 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 de fer productes més, més atractius o cercar eh, noves vies de donar sortida en els productes tradicionals, per una banda, o a vegades dius no, també sent comentaris de dir deixa, s'haurien de deixar, si no són rendibles, aquests productes tradicionals i tirar-se cap a altres productes, tipus hort, especialitzats o hivernacles, tu què en penses també d'això? Sí, ara, per exemple, el millor és gent que s'ha de dir que fa llavors aquest any passat, ens la plaga que hi ha com ha acabat el que no ha... No. ho vull molt malament en això. No ho sé, tot, <laughs> tot pareixen Uh, llàstimes, que, que diríem, de, de la pagesia, sí, no? però uh, jo crec que en tot cas, uh, en este cas, uh, insistir un poc aquí on començàvem, que, tot i més, baix el meu punt de vista, has d'agrair la uh, teva dedicació uh, a la pagesia en aquest sentit de, de voler mantenir aquestes feines tradicionals i crec que, que seria interessant, crec jo, el fet que hi hagués algunes entitats o institucions eh, que eh, posessin un poc, crec jo, d'interès eh, en que se fes algun tipus d'enregistrament d'aquestes de, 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 tasques que tu fas, un poc, seguint un poc el cicle, no sé que tu què tu em penses, de, de, de que se comença a llaurar, a preparar per sembrar, eh, llavors es, a llaurar herba, a cuir, segar, batre... Eh, perquè realment, avui en dia, eh, sí, eh, hi ha peces que se conserven com a part del patrimoni inològic, però se conserven a vegades com a coses entre cometes mortes, o a vegades se fan recreacions a nivell folclòric, però crec que per a veure aquestes eines eh, utilitzades eh, per una persona que ho fa simplement per seguir fent les feines eh, a l'antiga, això sí que de cada vegada és més mal de veure i crec que és eh, de la manera que se podria eh, enregistrar amb, amb audiovisuals, fotografies, etc. Sobretot eh, a nivell d'audiovisual, però recull que vocabulari que dèiem que estan, eh, jo crec, eh, valuós i, i que s'està perdent a marxes forçades. I crec que en aquest sentit sí que s'hauria de fer eh, alguna feina, no sé si tu aventures per part teva hi hauria cap inconvenient? O te sap greu que a vegades te venguen a filmar o no? No, no me sap gens de greu, jo estic disponible pel que vulgueu de tot això. Al revés, estic content que qualque us interessi. Perquè tu per exemple ara, quant, en el cas de Petra, les vegades que, que en el cas de Serra Mamerra s'ha organitzat, es va a Tresera, t'has implicat? Quasi o... sempre col·laborà i he anat un any que vaig caure. <laughs> Però els altres anys sí si que has col·laborat. Sí, sí, sí sempre. Sí, sí, bé, jo per lo que sé, qualque vegada sí que sé que has col·laborat bastant. I tu què en penses de, per exemple, eh, aquesta activitat, que hi ha gent que troba que no té cap sentit, o tu què trobes? No, que jo crec que està molt bé que ho facin. I sempre hi ha gent que troben i ho troben ossos. Si no troba que no té cap sentit, i que no hi vegin. Però tothom ha de fer el teu camí. I que se de fer algunes altres d'aquesta activitat? Home, tampoc no estaria malament, jo què sé, ara, per exemple, filmar lliure sembrat la -se sembradora, o lliure sembrat, o aquestes coses. Tampoc és una cosa que no està de massa vista. Perquè aquesta el I... que comentava abans, aquesta seria més clar que, uh, que, que se filmar en el moment que tu fas la feina, que la faràs, tant si te venen a filmar la fas, tu a un nivell particular, personal, però a nivell, per exemple, el que a part de la gent que hi participi i s'implica, se fa un poc a nivell de, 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 demostració per la gent que no va vist mai o la gent que va fa molt d'anys i ara ho vol recordar. Uh, per tant, pensant en, en què insistirà un públic, tu penses que a nivell de, com dic entre cometes, a nivell d'aquesta demostració, això uh, de cara a un públic, això en podrien fer altres, d'algunes activitats. Sí, ara, per exemple, en Miquel Colet, el mateix que té vinya, jo què sé, un dia repassar la vinya amb una arada antiga, que ara tota també ho farà entre tractor, tampoc no estaria ja, malament. Hi havia a posta per repassar vinya sí. i... I... Crec que li estaria li entes, bé. Que, ve, que sí, sí, com Sí, que venen a la de torta, també, que estaria bé, una cosa que que hi ha molta gent tampoc no ni és àtniques, una de repasar vinya. No sé, jo un de coses que t'ho volia demanar més o manca ja m'ha anat traient. però ja un poc per acabar, has comentat ja fa una estona que seguit moltes coses de per acabar, de petit o va amat i de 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 i tu t'apareix que qualcun dels teus fills... De moment, m'apareix que van un poc crus, però fan petits encara. Tu fa que aquestes coses diuen que de petits. Sí. Ara veu un jaume, per exemple, tot cas tan que li va molt bé, però a fora de vila venir a fer una volta al carros i parla res més. Tu que aquestes coses que quan passes a gent més jove, generació de, de, de 25 o 30 anys per enrere, ja sí que ja encara estan més vinculats, que cap a tots la gent que avui en dia té de 40, 50, 55 anys, que molta gent encara hem viscut eh, la pagesia tradicional, diríem, dels nostres pares, i, com a, i si no, en tot cas, dels predins. però sí que ara eh, ja el canvi nacional se d'una manera molt clara, i jo crec que de cada vegada arribarà, el teu que si teu cas que t'arribarà a trobar molt tot sol. Sí, jo crec que sí, crec que jo que va bona nit, no, però pot ser que un dia el al·lots també els agradi, o qual que jo ve, que sé que me vegi, que, se... que tingui curiositat per demanar les coses, però bé, que em veig molt poc d'això. I doncs no, bé, jo més o menys com faig les preguntes i crec que ja em puc veure un poc més. Tu tens qualque cosa més que volguessis comentar? No, que és una ja llàstima que la pagaria vagi així com vaig perquè si més el manco treu un poc, la gent s'hi dedicaria més, si hi un preu raonable en tot, crec jo. Però realment no et que les institucions s'hauran d'arribar a implicar un pot de qualque manera. Perquè és es que jo crec que està en joc els paisatges cap i la fi rural de Silla de Mallorca, en aquest cas, i d'Esplà, i Petra en particular, però si les institucions no s'arriben a implicar de qualque manera, i el que deies tu, es... Si no hi ha una rentabilitat, que seria realment el que seria desitjable perquè la gent, com ha estat durant molts segles, el pogués tirar fora vila endavant, o sigui amb uns cultius o amb uns altres, però si no hi ha una rentabilitat i els pagesos de cada vegada ven que ho van deixant i de cada vegada van més bocins abandonats. Sí, jo crec que si anant d'aquest pas es pugui de molt bon any arribar per la camí de ciutat. Perquè un temps ara, per exemple, anant de bon any, en el camí vell, jo havia ve vist lliurant els vell, que tenien uves, que hi ha aquelles dues casetes, que per mi eren de Castell Predi, aquestes casetes. A l'esquerra, això, jo l'he vist lliurant els predi vell, que tenien uves, i ara ja ho veu, com està, tota una garriga. I ara el Déu, si no, per ahir, veure això. Mira les fotografies, jo vaig quedar fred, les primeres vegades vaig començar a mirar fotografies de com eres pui de bon any, i, i, altres zones rurals de Petra. Uh, fotografies dels 40, i veus els Puig, quasi eh, que eh, pins, sí. pats i joves, i, i usines i, i molt, molt de conro. Sí. I, I són coses que avui en dia tot, totes, Pinao, Garriga... Sí, llavors ja volen... sí, ja on arriba? Quasi que vei de, de, de l'asfalt i de, dels Però els puig, com que encara no els relaciona com una zona, veus coses, però dic que totes aquestes zones de servei, totes aquestes xarxes que ens revolten al poble eh, de terres conradisses, veus l'opla d'oliverdes o betzers, o no sé fins quin punt que ja comença a dir fono aèria. Ja no sé, no ho sé, però realment avui en dia sortides... N'hi ha paques. Sí, jo avui molt malament. Res més, jo crec que més o menys com poc ja... Bueno, moltes gràcies, i si cada dia voleu sobre res. Sí, Vols explicar tot el que sé, de lo que sé. Uh, la sí, que sé? Que... Ara eh, sí. un xerra com un poc eh, d'un bocí fora, però jo crec que in situ en el bocí a les tres, com dèiem, crec que sí que hi ha moltes coses de, de detalls. Sí, ara, per exemple, el dia de, de lliurar les faves, si vol venir a gravar, un explica més o no, menys. Fas un sol, que en fas dos, perquè quedi més bé, menys feina, perquè un temps entrecabaven les faves, feien dos sols dins cada sol, per anar més pot de les faveres i tot això. I això, si no ho veus, potser ho expliques a un i no ho saps, Ara un pagès, sí, però un jove, no ho fa. Jo crec que és molt interessant que, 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 que això quedi enregistrat, que això recuesqui, perquè esperem que tu durant molts anys puguis seguir fent aquestes feines, però realment és de perquè és una feina que, que, ja no vol ningú pràcticament que, que ho faci. No, és que ara també venen el carro i la sembradora per la carretera i dir, vinc aquí de cavall. I se deuen durar més dos estrangers. Sí, amb fotos, <ríe> fotos, <ríe> fotos, i noia, que les vegades he ha hagut estrangers que xerren un poc espanyol, que s'aturen i demanava a veure què faig i que no faig. Més que el millor que els mallorquins. Sí, això és un altre tema, que moltes vegades possiblement se perd molt perquè moltes vegades valorem més la eh, cultura i els nostres arrels eh, als de fora que als no d'aquí. I als d'aquí no valorem, a vegades, fins que ja s'ha perdut i, i no és res que fer, no fer, cari és una llàstima que se perdi, però entre tots hem de mirar Esperem, esperem que, que, que menys s'engresca més gent o aporrant un granet de nena damunt salta i a poc a poc. Però sí, realment és un tema que que els està preocupant. Sí, i, i ojalà si s'hi pugui anar, no ho sé, engrescant més gent o... Però... Ara, per exemple, en Sant Batre de Serra Mamela, ja veu la gent que ve, de joves, no estan interessats, i jo almenys troc que per conservar la cultura del de poble haurien de venir bones o no. I realment, eh, la cultura pagesa, molt... No eh, la història de, dels P3, sense anar i, i de molt de pobles de Mallorca és una història 90%, per dir-ho qualque manera, pagesa. De molt de segles i molt de segles, les famílies de, de, de nostres uh, uh, predins i repredins, uh, inclús els pares, uh, han viscut de la pagesia i, i està, jo crec que és una nostres, diríem, arrels culturals més importants, que té més pes. Per exemple, ara basta veure Petra Mateja en aquell temps, la gent que feia de pagès els explica que havia. Hi havia cinc cossis pica prioder i 4 ferrer i 4 fusteres, res més. Tot el tot l'altre, tot l'on se dedicava a la pagesia. I és veritat que a vegades per aquesta història eh, només eh, han de sortir polítics o governants o aconteixement bèl·lits, etc. I, I, aquesta vida quotidiana, diríem, eh, que, que precisament a vegades per quotidiana, perquè xerres amb gent major i te diu eh, i això jo he fet tota la seva vida i gra... i són els primers que el nou senten però és des de la distància quan un veu que això s'està passant i s'està fent és quan jo crec que sí que ja uh, s'ha de valorar i s'ha d'impulsar com sigui perquè s'està perdent i de rebenar gràcies a vosaltres i fins una altra sí, molt bé <laughs>